Molt bones a tots i totes. El passat 30 de desembre del 2018 ens vam desplaçar a la comarca d'Osona, al nord-est, al poble de Cantoni Gros, que pertany al municipi de l'Esquirol, i vam anar a fer un tram espectacular de la Serra de Cabrera, sistema muntanyenc que pertany al Coll Sacabra, una sortida de 14 km i mig i 701 metres de desnivell, on veurem un molí, veurem uns quants masos, pujarem per un grau, coronarem els cingles de Llats amb unes vistes espectaculars i pel Coll del Bram pujarem a través d'unes escales, forta pendent fins al Santuari de Cabrera i baixada a Sant Julià de Cabrera i tornada per Can Mont i Planes del Sitjar fins al punt d'inici. Des del començament, a les Planes, ja tenim a la vista la Serra de Cabrera i el Pla de Llats, la cinglera que seguirem de dreta a esquerra. I com és habitual a la comarca d'Osona, moltes nits d'hivern glaça i de bon matí en tenim la prova. Hem seguit un sender que passava pel costat mateix de la carretera, hem creuat el pont de la Rotllada i ja som al Pla de Caselles a través del Camí de Llats i el Mas Caselles. Ja som al Mas de Llats, als peus de la cinglera, i ara per la Serrica pujarem fins al Grau de l'Escaleta, que ja ens obrirà les portes al Pla de Llats. Darrere la masia de Llats hem agafat un corriol, plena pujada, el que ens permet guanyar vistes, en aquest cas, a la impressionant boira que cobreix tota la plana de Vic. D'entre aquest espectacular mar de núvols, al fons veiem tímidament que treu el nas Montserrat. Ja podem tocar amb les mans la cinglera de Llats, que a simple vista sembla impossible de pujar, però per això tenim el Grau de l'Escaleta, entre d'altres, que és realment senzill i no té cap dificultat. Abans de pujar al Grau no desaprofitem una nova balconada i tenim a la vista el Serrat del Pla del Sitjar i darrere seu la boira que encara cobreix tota la plana de Vic. Ben visibles els prats del Pla de Caselles per on hem passat abans i a la tornada la farem per darrere del Serrat del Pla del Sitjar. Pedraforca, amb neu encara a la seva enforcadura, i a la dreta la Serra del Cadí. I la Serra d'Encisa, amb el cim de la Gallina Pelada. Cantoni Gros, el poble d'on hem sortit, que pràcticament marca el límit de la boira, que continua afectant la plana de Vic.
Ara sí, encarem el tram final del Grau de l'Escaleta i arribem a la part alta de la cinglera de Llats, on novament guanyem unes vistes cap a l'Agulliola de Rupit, on ja hi vam fer una excursió, i a tota la zona per on hem començat la ruta d'avui. També el Pla de Caselles al centre, a la dreta el Puig de Caselles i a l'esquerra el Serrat de les Planes, i al fons Cantoni Gros i més al fons la Plana de Vic, encara emboirada. I ara davant nostre el Montcau, a 1.167 metres, i els Plans del Bac, una nova esplanada. I ara d'una manera més clara veiem el restaurant on hem aparcat el cotxe al costat de la carretera i darrere seu Cantoni Gros. I als nostres peus la finca o masia de Coma Joan. I des dels cingles de Llats podem fer una projecció espectacular des del punt on hem sortit fins on som ara. La Serra de Mateus, que culmina amb el Puig d'Afra, a 1.076 metres, i a baix als Prats, la finca La Serra, on hi ha el camí ral d'Olot a Vic. On hi ha les antenes, la muntanya de Rocacorba, a 992 metres. I la vista ens arriba fins al mar Mediterrani, concretament al Golf de Roses, on hi ha el Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà. En primer terme Tona, on hi ha el turó al seu castell, on hi ha les antenes al Puig Castellà, al costat del Puig Segordi, i al fons la Mola, el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac. I ara sí, ens encaminem a seguir la cinglera a través del Pla de Llats. I el boix grèvol, amb la seva típica fulla punxeguda, una espècie protegida. Hem seguit el Pla de Llats i hem passat pel costat del Puig Flabiol, per sobre el Coll de Llats, pel costat del Puig dels Llops i finalment arribem al Coll del Bram. Ara ja només ens falta pujar per aquest grau nou a través d'unes escales que ens porten directament al Santuari de Cabrera, el punt culminant de la jornada. El Santuari de la Mare de Déu de Cabrera és una ermita que es va ensorrar el 1428 i que va tornar a ser alçada el 1611 i modificada posteriorment al segle XVIII. Està situada just al cim de la Serra de Cabrera, uns 1.311 metres, i es pot considerar un mirador privilegiat tant d'Osona com de la Garrotxa. Al costat d'aquest impressionant santuari,
queden vestigis del que havia estat el castell de Cabrera, bressol de la nissaga dels Cabrera. La serra de Bellmunt amb el seu santuari, al fons el Pedraforca i a la dreta la serra del Cadí. A l'esquerra sobresurt la serra d'Ensija amb la Guillena Pelada. Olot, capital de la Garrotxa, a vista d'Ocell, just al costat de la Rosa dels Vents que els caminadors del dimarts i el dijous d'Osona van construir l'any 2013. Al costat d'aquesta Rosa dels Vents és on hi ha un petit vestigi de l'antic castell de Cabrera i també tenim una altra perspectiva del santuari de la Mare de Déu de Cabrera. El Puig Sacalm, de 1.514 metres d'alçada, un cim emblemàtic de Catalunya i que aviat també en farem un reportatge, i el Puig dels Llops. El massís del Canigó, encara amb bones congestes de neu. I en aquest punt se'ns obren vistes al Pla de la Palomera, que és on baixarem i tornarem al punt de sortida. L'Osca de Cabrera, un punt una mica exposat, no gaire, i també t'hi pots agafar. Encara tindrem el santuari de Cabrera i la Cinglera a la vista durant pràcticament tota la ruta de baixada, que la fem pel grau del Pla del Prat i al costat de la Lleixa de les Ovelles, en trams de bosc. Ja som a baix i passem per davant de l'església de Sant Julià de Cabrera, data del 1050 i va haver de ser modificada després dels terratrèmols del 1428. La tornada és molt tranquil·la, passem pel Prat de Sant Julià, per la Masallera i per Can Mont, amb molta presència de ramats, sobretot de vaques i també algunes ovelles. I ja aquí donem per finalitzada la ruta d'avui de nou a Cantoni Gros. Fins a la pròxima!